Ràdio TV de Casal Català de Guayaquil presenta el projecte Casals en Xarxa, una producció de Els Tres Casals de l'Equador. Retransmet Ràdio Amèrica Barcelona. Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit a totes les franges horàries. Tinguin molt bon dijous i molt bona trobada de Casals en Xarxa que fem cada setmana i que realment és un gust sempre, no?, trobar-nos aquí i s'ha convertit més que en un programa també en una trobada real nostra i amb un empoderament que és l'objectiu que tenim com a Catalunya Exterior, com a persones dels casals catalans i catalans a l'exterior. Avui estem molt, molt contents que tindrem la Laura Costa i Oliver, és directora de la Catalunya Exterior, un nou departament que s'ha creat específicament per la Catalunya Exterior i això ens fa molt contents només aquest fet. I bé, com sempre, agrair a tots els que feu Casals en Xarxa, tots els que heu fet possible aquesta iniciativa que ja porta un any i mig i que realment és molt important tota la vostra aportació. Doncs tots els casals, l'ASAP, igual la FIEC, tots estem fent aquí força amb aquest programa, aquest projecte que vol ser un paraigües per fer xarxa i fer sinergies. Bé, doncs, com sabeu, això ara ho estem transmetent per les xarxes dels casals de Guayaquil i de Quito i el dimarts la RAP en fa també una retransmissió, un reprís. I bé, doncs, com sempre, començarem amb l'agenda dels casals que ens ha preparat la Neus Tosset, presidenta del casal de Guayaquil, amb l'ajut també avui de la Mercè Porqueras. Moltes gràcies, Mercè, sempre. Endavant. Moltes gràcies a tothom. Bona tarda i bona nit. Tot seguit presentem l'agenda de Casals en Xarxa. Iniciem amb activitats de la llengua catalana i altres. Totes les setmanes el Casal Catalunya Paranà amb llengua petita i per joves i adults les classes i tallers de català. El Casal Català de la Plata segueix amb les classes de l'Occitan. Des del 6 de setembre, el Casal de la Plata dicta classes de català de manera regular via Zoom. Com cada dissabte, Jan Falcones del Casal de Guayaquil dicta classes de català als 4 grups d'idioma als seus 3 nivells. El Casal de Catalunya de Santa Fe, Argentina, inicia nous cursos de català el primer dimarts d'octubre. La setmana passada vam tenir, en punt de trobada, vam ser en Màrius Serra. En Arquitectura i Arts, amb la Gisela Zambrana, vam tenir improvisació en el teatre. Què és? Des de la Plata, el dissabte, a la segona jornada de Disrupciones, volum 1, vam fer visita virtual al Gaudí Centre de Reus, amb Jaume Massó. En Xocolata i Conta vam tenir com a tema la Verema, amb Àngel Davant i Noé Ribas. El diumenge en Queen i Chat del Casal Català de Guayaquil era Salví, deliciós. El passat dilluns, en el nostre futur, vam tenir la Jessica Vergara advocada de Árboles sin Frontera amb el tema El derecho a vivir en un ambiente sano. En Qui som, dimarts 21, vam tenir la Montserrat Granera, els ganadors del concurs del llibre i la rosa. A Guayaquil i el seu cinema al Casal van projectar el curt català Les bones nenes de la directora Clara Roquet i la pel·lícula del País Basc Totes les llunes. Aquesta setmana, avui, en punt de trobada, tenim a la Laura Costa i Oliver, directora general de la Catalunya Exterior, en el tema La nova relació amb la Catalunya Exterior. Casal Català de Guayaquil presenta el dissabte 25 a Cinema Català Laia. La pel·lícula és dirigida a l'alumnat de llengua catalana del Casal. Dissabte 25, 4 hora catalana, la FIEC organitza sessió informativa per Zoom oberta a tothom. Sigueu on sigueu, arreu del món. Informa sobre la situació del debat al Congrés dels Diputats sobre la proposició de llei de reforma del sistema del vot exterior que hauria de portar en pocs mesos a la definitiva derogació del sistema de vot rogat. Participaran experts de la FIEC
de Maria Granate en Vot Exterior i els diputats Marta Rosique, Mariona Llamola i Marc Damur. Cerca d'enlaç a fiecweb.cat. Des de La Plata, aquest dissabte, seguirem amb la quarta jornada de Disrupciones, volum 1. Farem una altra visita virtual. Aquesta vegada serà a la Casa de Gaudí, a Riudoms. El conferencista és Guillem Melons Sierra. El Casal Català de Quito tens el primer esdeveniment presencial amb l'exposició Caleidoscopio amb el César Rivadeneira. Casal de Catalunya de Buenos Aires celebra la Mercè al carrer. Serà diumenge 26 des de les 3 de la tarda a hora argentina amb concerts, balades, jocs, màgia i visites guiades. Aquest diumenge 26 en Quinichat del Casal Català de Guayaquil, la Neus Tusset i la Caterina Santa Maria ens faran ametlles carapinyades delicioses. Tercera trobada internacional d'alumnes de català amb sales de conversa per temes diumenge 26. Púntate. El dilluns, en diàlogo per a mañana, un programa conjunt dels casals de Quito i Guayaquil amb la Pontifícia Universitat Catòlica d'Equador. Ens centrarem amb Inés Mónica Sarmiento Archer. Tindrà una xerrada amb David Guzmán amb el tema Antologia Iberoamericana. La premiació del Dove Concurs del Dia del Llibre i la Rosa en català i totes les llengües indígenes de l'Equador serà el dimarts 28 de setembre a les 11 hores Equador. Organitza per els tres casals de l'Equador, l'Orfeo de Mèxic, la UNESCO, CCI, CNIPN, entre altres. A Guayaquil, en cinema al casal, es projectarà Panegra, serà el 28 de setembre. Commemoració de la Diada de Guayaquil amb la presentació de les mostres a la Sagrada Família i les Zones Catalanes, temporada 1 i 2, del 28 de setembre al 11 d'octubre en el Museu Municipal de Guayaquil. I per la Diada Catalana, el Casal Català de Guayaquil finalitza amb l'exposició i inauguració dimecres 29 de setembre de les Bruixes Catalanes. Aquest és un treball conjunt entre casals de Guayaquil i La Plata. Més endavant, la propera setmana, Arquitectura i Arts del Casal de Guayaquil presentarà a la Carla Paredes, dissenyadora de modes, amb el tema «És el disseny de moda sustentable en un entorn com l'equatoriano?», com sempre, amb la Gisela Zambrano de Chaves. El Casal dels Països Catalans de La Plata, Argentina, convoca voces per a su coral Montserrat. Amèrica sona en català amb Catalan Sounds Festival 2021 des de l'11 de setembre a l'11 de desembre. El proper 16 d'octubre tindrem a Poni Pisador. Des del Casal de La Plata, la propera setmana iniciem el segon mes de la sèrie de seminars Disrupciones volum 1 respecte de arquitectes i artistes catalans Gaudí, Puig, Cadafalch, Ujol, Domènech i Montaner, Dalí, Miró, Ruisenyor i Casas. L'Associació Americanista de Catalunya el 13 d'octubre presentarà les jornades Avinences i desavinences entre Barcelona i Amèrica. Els pots trobar en casalsenxarxa.cat perquè publiquen les teves activitats presencials o virtuals. Comparteix el teu cartel al correu electrònic agenda@casalsenxarxa.cat. Fins dilluns que ve. Moltes gràcies a tothom. Moltíssimes gràcies, Nieves. Déu-n'hi-do l'agenda, tenim moltes coses a fer aquests dies. Bé, ens acaba d'arribar la notícia de que han detingut a Puigdemont a Sardenya. Sembla que serà per unes hores, però no sé, potser com que tenim aquí la directora de la Catalunya Exterior, potser ens en podrà dir alguna cosa. Faré una breu presentació dintre del que és possible. Laura Costa i Oliver, doncs, és la directora de la Catalunya Exterior i porta 20 anys en el món de la comunicació, el servei públic i la política. Aquí doncs, hem fet un googleig, doncs, hem vist que doncs, va treballar el Semanari del Temps Gràfic, el Departament de Publicitat del Temps, amb el Col·legi d'Enginyers Tècnics Industrials, el Departament de Comunicació, va ser responsable de comunicació del Consell Comarcal de la Selva, va ser gerent de la Junta Nacionalista de Catalunya, si m'equivoco, a l'Ajuntament de Sant Quirze del Vallès, tècnica d'alcaldia i comunicació, després a Sant Celoni, regidora de promoció econòmica, benestar social i comunicació, després responsable nacional de política municipal a la Convergència Democràtica de Catalunya,
I a Òmnium Cultural també va ser, va estar treballant en el projecte d'optimització de l'organització del territori. I després altre cop a Sant Celoni, a l'Ajuntament, a Antaviana Gràfic, després al Departament de Cultura, i ara doncs, finalment doncs, et tenim aquí com a directora a la Catalunya Exteriors. Un honor tenir-te aquí amb nosaltres, Laura. Benvinguda. Moltíssimes gràcies. Disparo, doncs? Sí? Ara dispara. Hem vist que havies fet unes declaracions a un mitjà molt, molt important que tenim, que és la RAP, a la directa, que havies dit que la Catalunya Exterior requereix més atenció per part del govern i més reconeixement de la Catalunya Interior perquè som ambaixadors de la Catalunya al món. I estem molt, molt d'acord. Sens dubte, en això estem. Sabeu i havíeu estat tots els que esteu aquí en contacte amb el que era un petit servei que hi havia a la Generalitat fins ara, no? Que intentava doncs, donar suport sobretot als casals i a les comunitats, però era evident que jo m'atreveixo a dir sempre al 500.000 de persones que tenim fora. Ja sabeu que les xifres no depèn molt i no són fàcils d'extreure, però jo crec que no estarà gaire lluny d'això. Aquí hi ha gent molt experta que fa molts anys que hi treballa, l'Antoni veig que fa cares, però en tot cas és moltíssima gent la que tenim a l'exterior i ens agrada dir que evidentment també són ciutadans i crec que falta aquest reconeixement i la consellera ho tenia molt clar, ella ha sigut una catalana a l'exterior durant molts, molts anys, a més a molts llocs de l'exterior diferents i només posar el peu a la conselleria, tenia clar que s'havia de crear aquesta direcció i res, en això hem vingut. És veritat i tots sabem que l'administració, perquè és molt garantista, és molt lenta i per tant no serà fàcil, però bé, aquest estiu hem tingut algunes petites mostres, no? Hem pogut finalment aprovar el decret del Consell de Catalunya Exterior, que el repte, com tots estem d'acord, és que sigui una cosa pràctica i que veiem resultats i no només un lloc on trobar-nos, que no és poc important, però en tot cas no és suficient. Vam poder articular les vacunacions per la gent que venia a Catalunya. No hem abandonat la lluita per poder enviar vacunes als països on tenim catalans amb més vulnerabilitat, amb menys accés a les vacunes, però com a mínim vam poder fer aquesta part. Vam crear la direcció general i ara doncs, seguim amb tots els reptes que tenim i que compartim amb tots vosaltres que sou aquí, que fa molts anys que esteu lluitant per fer-ho. Com mostra l'agenda d'activitats, que fa por de lo diversa i activa que és. Volia començar per això, per donar-vos les gràcies per tota la feina feta i perquè fa molts anys que hi sou. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, de fet, la idea és aquesta, doncs, conèixer una mica el treball, l'enfocament del teu càrrec i del departament i després potser passar les preguntes de tothom. D'acord. Deixo anar unes quantes cosetes més. Veig molts amics aquí, molta gent que ja amb qui ja hem anat parlant aquests dos primers mesos de legislatura, però per deixar-ho una mica també per la gent que ens escolta de nou. Nosaltres hem establert quatre línies bàsiques. Una és el suport en el país de destí, en el país on sou. L'altra és suport al trànsit i al retorn. La tercera és el vincle amb Catalunya, totes aquestes activitats que feu, però donar més suport doncs, a temes de llengua, evidentment, cultura, etc. I, en últim lloc, la promoció de Catalunya, perquè això estiraves tu les declaracions que havien fet al RAP, a la ràdio, i certament tots sou ambaixadors i ambaixadores i segur que podem treballar més plegats i també fa il·lusió no? treballar pel teu país i ensenyar-lo, ensenyar tot el bo que té i el que no, però en tot cas ser-ne un bon ambaixador de tot aquest talent i tot aquest potencial que tenim arreu del món. Aquestes són una mica les quatre línies que tenim. El primer repte és localitzar i comunicar-nos amb tant catalans a l'exterior com puguem, i aquí tenim diversos projectes.
però no és senzill, ja ho sabeu això, no? A través dels casals, evidentment vosaltres treballeu amb bastanta gent, però per arribar al 500.000 tenim molta feina encara per fer. I aquí estem doncs, intentant també crear aliances amb la gent de Govern Obert, per exemple, amb un programa de talent, que bueno, això ara és molt incipient, eh? Però ens agradaria poder connectar-lo i a través d'aquí doncs, tenir més dades, i també de les dades obertes i aspirem a poder-ho aconseguir també una mica a través d'això. Aviat hem d'aprovar el reconeixement de les comunitats catalanes, que també l'heu estat treballant, però allò que dèiem de l'administració, per poder aprovar un decret hi ha 27 tràmits i ara estem en el número 17. Per tant, he vist que ja hi havia alguna participació vostra, alguna contribució d'algun casal i d'algun altre organisme, però encara queda un últim tràmit d'exposició pública que ja el compartirem. L'altre tema estrella i que és flagrant perquè és una gran injustícia és el tema del vot, com no pot ser d'una altra manera. Aquí tenim tres vies obertes que és, també es treballa molt doncs, des de la FIEC, però intensament doncs, també els propis partits polítics, etc. Una és el Congrés, el Congrés que ja ha obert la subcomissió de reforma de la LOREC, que semblava que anava molt ràpid i molt bé. S'havien fet les esmenes el dia de setembre, de fet, que acabava el període i ara s'ha ajornat sine die, que això no ens agrada gaire, però en tot cas era com una via ràpida, com a mínim, per erradicar el vot pregat, que era una anomalia democràtica molt i molt gran, poder digitalitzar una part del procés, poder allargar els terminis, etc, etc. Aquesta és una via oberta que tenim i que estem apretant i pressionant perquè es pugui tornar a engegar. La segona línia que tenim és la pròpia llei electoral catalana, que, com sabeu, doncs s'ha intentat ja en més d'una desena de vegades que pogués ser aprovada i no. De moment doncs, encara no s'ha aconseguit, però s'ha tornat a reobrir amb un caire una mica diferent del que s'ha fet fins ara. No posar tant èmfasi, no? Segurament amb punts que són molt difícils d'acordar i, en canvi, mirar cap al futur, que és el que de moment no han fet les lleis electorals fins ara, no? Modernitzar tot el procés electoral i això, evidentment, doncs, aniria directament a la línia de flotació del vot exterior i ens n'hauríem de beneficiar. I la tercera línia de treball del vot exterior és la digitalització a nivell de Govern Obert. Els altres companys de departament del nostre estan treballant també amb un anomenat Next Generation, aquests projectes que ens venen d'Europa, per poder anar tenint eines tecnològiques que digitalitzin i que facilitin els processos electorals en general i, evidentment, quan es pugui i quan les lleis vagin d'acord, doncs poder també fer-ho amb les eleccions. Donem la benvinguda aquest últim any a dues comunitats. Això ens fa feliços perquè, malgrat totes les dificultats, anem sumant, no? Ja s'està afegint ara i ha passat per un dels tràmits de l'administració, encara en falta un altre Tromso i ben aviat tindrem algun altre. I en tot cas, les comunitats grans aliats d'aquesta iniciativa que hem engegat a nivell de la institució, però la institució sola és evident que no pot fer res i en aquest cas doncs, vosaltres porteu molts anys d'avantatge i hem de fer-ho plegats, per tant, a disposar. I hem anat parlant aquests primers mesos ja una mica i seguirem parlant tant com faci falta, trobant-nos i anar desplegant i sumar-nos a la vostra lluita. Estem tots pendents, eh? Jo també vaig mirant perquè em van dient coses i... Sí. És un... Sí. Justament, la notícia. També la senyal, el teu senyal sembla que no és tan bo per moments. Ah, sí. Doncs puc mirar d'arreglar-ho.
Però, doncs ara, si et sembla, passarem a la secció de preguntes, al xat obert, que sempre tenim unes indicacions que no seguim tan estrictament, la veritat, però les posem. Posem un vídeo i després en Germà Capdevila doncs, serà el moderador del xat. Xat obert. Protocol per a preguntes. Som molts i tots volem preguntar. Aixecar la mà virtual, si us plau. Quan rebeu autorització, obriu el micròfon. Nom, cognom i organització, si us plau. Una pregunta breu, 30 segons. Repreguntes o comentaris després que tots preguntin. Gràcies per la teva ajuda. Molt bé, moltes gràcies. Avui som molts participants d'aquest xat. Aleshores posarem l'èmfasi en la primera part de les instruccions. Una pregunta per intervenció i en tot cas, si després en teniu més, hi haurà moment de les repreguntes si no és molt tard i la Laura no ens aguanta, diguem-ne, amb l'horari català en relació amb l'horari americà, que a Amèrica esteu molt frescos, però aquí a Catalunya ja són 11:45 de la nit, pràcticament. Com no podria ser d'una altra manera, començarem amb el Patrick. Endavant. Bon vespre, bona tarda a tothom. Bon vespre, bona. Donc, sóc el Patrick, nascut a Nancy, ara vivint a Magès, a Catalunya Nord, membre del Centre Català de Luxemburg també, militant d'Esquerra Republicana i après a Panà Català, Catalunya Ràdio, TV3 i Ràdio Utilitzada en Dora. Sí, bon, bàsicament, tinc una pregunta que es parla de la llei electoral, l'eterna arlesiana, és a dir, això, que s'anuncia eternament però que no arriba mai, creus que en una futura llei electoral s'hauria d'incloure una representació parlamentària diferenciada dels catalans a l'exterior i en aquest cas hauria de ser una circunscripció única per tots els catalans a l'exterior o una representació territorialitzada, és a dir, diverses circunscripcions, com hi ha, per exemple, a França, on hi ha una per l'Amèrica del Nord i Caribenca, una per l'Amèrica del Sud, una per Europa, de l'Oest, una per l'Àfrica, etc. I també creus que s'hauria de fer, almenys per als catalans de l'exterior, allò que es diu papereta única, on en una sola papereta hi hauria totes les opcions i s'hauria de marcar amb una creu l'opció que es vota. Tiro jo? Sí, sí. Faig una petita prèvia. No sóc a Catalunya i no sóc a casa meva. Jo, per aguantar, com que sóc nocturna, podria fer 2 hores, però en aquesta casa, que a més és d'un convidat que vau tenir aquí, que ja ha vingut a Casals en Xarxa, bueno, serà una mica de límit d'horari, però no pas per gust. Patrick, la llei electoral. Mira, jo ara estic en la fase d'estudiar-les totes. Com dèiem, hi ha hagut tantes intents que hi ha moltes ponències fetes amb informació realment molt valuosa. Hi ha algunes que fan més èmfasi al vot exterior, hi ha d'altres que fan més èmfasi a la digitalització, hi ha comparatives de països molt, molt, molt grans i jo estic en la fase d'una mica de mirar-ho tot. I les comparatives per països val la pena veure-les i també incloure-hi el percentatge de vot que hi ha hagut de vot exterior, perquè a vegades hi ha mètodes que ens semblen que d'entrada ens sonen molt bé i a l'hora de la veritat doncs el vot que no reflecteix. Per tant, jo no, ara mateix, sincerament, no sóc capaç de dir-te circumscripció única o no, territorialitzat o no. Jo m'agradaria acabar d'estudiar tota la documentació que hi ha en aquest sentit i, evidentment, compartir-ho amb els catalans a l'exterior, que sou vosaltres. Per tant, l'opinió serà una mica configurada a través de les opinions de tothom. No puc fer-la únicament la meva. Gràcies, Laura. Seguim amb la Montserrat Ranera des de Venezuela. Endavant.
Ara. Bona tarda, Laura. A veure, jo et volia preguntar, nosaltres hem rebut, i suposo que la majoria dels casals, hem rebut una comunicació de la consellera Alsina per sol·licitar 10 vocalies en representació de les comunitats catalanes. Volia saber que ens expliquessis una mica en què consisteix aquest treball, quina és la nostra participació, els que vulguem entrar en aquesta opció, què ens comporta, doncs? Què hem de fer? Quant temps hem de dedicar a això i com funciona? Perquè almenys jo no tinc res a veure amb la política, però m'interessa el meu país. Volia saber a què em comprometo en cas de presentar-m'hi. D'acord. Jo el que els deia en l'altra vegada que vam connectar-nos amb alguns casals és que encara que els que no som del món del dret ens fa una mica, se'ns fa feixuc els decrets i tot, bueno, al final té 9 pàgines aquest decret i us suggeriria que en una nit d'insomni us el miréssiu perquè bueno, explica tot això, però a part d'explicar-ho, jo sempre dic que el Consell de Catalunya Exterior ha de ser el que nosaltres vulguem que sigui. Tots estem molt d'acord que ha de ser pràctic, que no pot ser un lloc on un cop l'any no veiem el president de la Generalitat i ens saludem i després doncs, no s'avanci en res. Per tant, hem de mirar de fer-lo pràctic. Una manera de fer-lo pràctic és la pròpia composició del Consell. Hi ha 10 vocalies per les comunitats catalanes, hi ha també vocalies per les futures comunitats virtuals, hi ha tots els departaments de la Generalitat que tenen alguna participació directa amb la Catalunya Exterior, sigui salut, emigració, cultura, universitats, pel tema de les convalidacions, que també és un tema que preocupa i que interessa. Hi ha altres organismes com l'Associació Catalana de Municipis, perquè els municipis també són importants i també és un repte, jo crec, que tenim de connectar millor la gent que està a l'exterior amb el seu municipi d'origen o de retorn. I, per tant, jo diria això, qui tingui ganes de participar en una mica l'òrgan és... Que la Catalunya Exterior tingui veu en les institucions catalanes, que puguin participar. Hem dit que tenim el repte d'atendre millor els catalans exterior i el segon és que aquests catalans exterior evidentment participin i formin també el país que estem formant. No? Per tant, és una manera de participar institucionalment a les polítiques públiques. Evidentment que ha de tenir una dedicació, però vaja, no és una feina remunerada, és una participació i per tant... ha de ser que qui li vingui de gust doncs, tingui un punt de bueno, tingui aquest temps per fer-ho, però no és una feina i per tant ja s'entén que cadascú hi posarà la part que pugui. Però hem d'anar-hi i hem de mirar entre tots fer-lo. A mi em dona la sensació que serà pràctic que puguem fer comissions, més enllà de que el plenari, no? Un cop l'any ens trobem i puguem posar sobre la taula nous compromisos i noves inquietuds, poder fer comissions que treballin al seu ritme i d'una manera pràctica. Comissió de vot claríssima, comissió de cultura... comissió de convalidacions, no sé exactament... Segur que no és aquest el nom, però sí de retorn, etcètera, etcètera. Podria ser una manera de fer-ho, però ja ho direm quan ens veiem. Ja us animo a ser-hi. Perfecte, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Gràcies, Montserrat. Gràcies, Laura. Ara li toca a Martí des de Mèxic. Endavant. Moltes gràcies, Germà. Moltes gràcies, Laura, per ser aquí. Doncs, com ja ho has comentat, ja hi ha hagut molts intents. Sóc el Martí Ferran, de l'Orfeó Català de Mèxic, a Mèxic, perdó. Com ja has comentat, hi ha hagut molts intents de ja aprovar unes lleis electorals abans, que no s'han pogut aprovar perquè s'hi ha una majoria qualificada de 2/3 parts del Parlament. Aleshores, la meva pregunta és, per què ara? Heu vist disposició per part d'altres grups parlamentaris per aprovar una nova llei o per què s'ha pres la decisió ara d'impulsar aquest projecte? Gràcies.
No només aquest ha sigut el motiu, a vegades ha sigut perquè, bueno, en dues ocasions com a mínim ha sigut perquè ha decaigut la legislatura, com que ara hi ha hagut tants incidents que, democràtics, diguem-ne, que han fet que haguessin decaigut. La llei pot ser molt diferent, el que deia al principi, eh? El punt que sabem que té més... menys acord és el del sistema electoral, és evident. Llavors, el sistema electoral és molt important, és evident, però és un punt de 15. O sigui, el vot exterior no se'n podria beneficiar de la llei electoral sense que es toqués res del sistema electoral. Per tant, una opció és fer una llei parcial de tot el que sigui comú. De fet, l'any 2015 es va arribar en ponència conjunta de tots els partits a elaborar tot això que estem dient ara. Jo hi afegiria alguna cosa més moderna de digitalització, però es va arribar molt, molt, molt lluny amb unanimitat de tots els partits. Aquí va ser precisament perquè va decaure la legislatura. Per tant, molta més energia per parlar amb tots els grups, per posar-se d'acord, per paciència, per tornar a reprendre les feines d'anar a veure altres països, altres, fins i tot Euskadi. Euskadi, per exemple, tenen també un sistema electoral interessant. Bueno, hi ha molta feina a fer que s'ha de fer i que igualment la llei electoral no podem... Encara que no hi hagués acord i encara que no hi hagués possibilitat de fer-la parcial, que sí que hi és, no pot ser que Catalunya no en tingui. És un dèficit que s'ha de saldar. Totes les altres comunitats en tenen. També és bo dir, i m'agrada dir, que la majoria de comunitats, i això també ho hem estudiat i ho estem estudiant, és una còpia de la LEC, de la llei electoral, vull dir que no hi ha cap altra comunitat autònoma que tingui alguna cosa rellevant de les que nosaltres ara estem parlant, potser la que més a Euskadi, però vaja, que tothom en té i Catalunya no en té. No pot ser de cap manera i hem de poder augmentar la qualitat democràtica del nostre país i posar-nos al dia a nivell de tecnologia també. Moltes gràcies, Laura. Gràcies, Martín. Seguim amb la Paula. Endavant, Paula. Hola, bona nit a tothom. Laura, molt de gust. Abans de fer la meva pregunta, he de fer una consulta, perquè no sé si me l'he apuntat malament. Estem en el tema de només de vots? O podem canviar? No. Pots preguntar el que vulguis, Paula. D'acord. Temes personals, no, que la Laura no està en condicions de comentar aquests temes. Des d'on ens parles? Del Brasil. Soc la Paula del Brasil. Soc representant, soc professora de català, no? I representant de l'Institut Brasileiro de Filosofia Raimundo Lúlio, no? De São Paulo. I, bueno, soc professora universitària, treballo en una universitat federal i des de fa un any, alguna coseta, tenim un conveni amb l'Institut, no? El Raimundo Lúlio, no? Aquí per nosaltres. I, Laura, volia saber, per exemple, no? Perquè com el meu, diguem-ne, públic i ambient de treball, no? És una mica diferent dels casals, volia saber si hi ha una manera de donar suport, no? Per tenir de llibres, per exemple, no? De materials, perquè puguem fer investigacions acadèmiques sobre Catalunya, no? Per exemple, aquí tenim un màster en Història Ibèrica i estaria superbé que tinguéssim una línia, no, d'investigació que fos només de Ramon Llull, de Catalunya, de no sé, però tenim coses molt interessants. Doncs volia saber, no, si teniu altra experiència per compartir, no, com quina mena de suport podeu donar en aquests moments. I així. I ara que deies de convalidacions, també m'has fet recordar que, per exemple, si algú de Catalunya, no, ve cap al Brasil per estudiar qualsevol cosa i vol, bueno, per viure, no, i vol convalidar el seu títol, no,
que podem fer, no, en alguna universitat federal, per exemple. No, el meu títol en català està aquí i jo no l'he convalidat, perquè és una feinada que, déu-n'hi-do. Però, clar, podem pensar, no, en aquestes cosetes, no sé. Merci. Totalment d'acord, Paula. Ara mateix, com a mínim, som tres costes aquí en aquesta xerrada. Per això tant... deies de família. Ah, ara... Jo tampoc ho havia enganxat. Paula, tot el que dius té molt de sentit i és molt interessant perquè, bé, no és només mantenir la flama, sinó que tu vas més enllà. Pel que he pogut saber aquests dos mesos i pel que m'heu anat dient tots plegats, a nivell de català hi ha molta feina a fer. A mi em dóna la sensació que la pandèmia va partir una mica els projectes pel mig. No només pel tema de presencialitat, per altres coses, però ens fan demandes en la línia de cursos, en la línia de capacitació o augment de les competències dels propis professors, amb materials, i per aquí al xat també parlaven, en la línia que deies tu, estudis acadèmics. Sabeu que Política Lingüística ara és una secretaria, també és una bona notícia si es tradueix, doncs, com estem intentant nosaltres en aquesta direcció general, si es tradueix amb resultats. Una de les primeres coses que hem fet és trobar-nos amb ells i mirarem de tractar tots aquests temes que ens poseu sobre la taula. No et puc dir ara com fer-ho, però et dic que ho tractarem perquè em sembla molt interessant. I si veus que ens pots passar més informació o més demandes en aquest sentit, fes-ho perquè aquest mes de setembre ho estem tractant. Moltes gràcies. Gracias, Laura. Gracias, Paola. En Toni i la Rosario han aixecat la mà de manera simultània, però per gentilesa li deixarem a la Rosario que pregunti primer, si et sembla bé, Toni. Moltes gràcies. Doncs, primer de tot, Laura, he de demanar disculpes perquè quan he sabut de la retenció del molt honorable president Puigdemont, automàticament he estat pendent de les xarxes i fins que no he llegit un tuit del Josep Costa dient que segur que això duraria unes quantes hores i seria alliberat, no m'he quedat tranquil·la de la situació. Però el que volia transmetre és sobretot que ens fa falta una gran feina d'equip. El poder unir-nos casals de l'exterior amb totes les persones que ja estan immigrades aquí. Jo sempre dic que sóc catalana nascuda a Perú. Jo visc aquí a Barcelona fa més de 30 anys i jo vaig passar per diferents fases en la meva adaptació aquí, no? Jo vaig arribar com turista, després vaig decidir quedar-me a estudiar psicologia aquí a l'Universitat de Barcelona, després quan vaig treure el permís de residència em vaig sentir per primera vegada un immigrant i quan vaig parlar perfectament el català, dic perfectament tot i que faig errades, doncs vaig poder sentir-me que Catalunya és la meva segona estimada casa. És terra d'acollida i és com tenir dues mares, no? La mare biològica i la mare adoptiva. Doncs tinc, gràcies a estimar la llengua i gràcies a l'estimació de Catalunya, vaig posar en marxa la campanya No em canvies la llengua, perquè els autòctons no ens canvien la llengua, les persones que tenim aquests trets que ens fan veure'ns o que fa sentir als autòctons que som gens nascuts en altres països del món i que, per tant, probablement no entenem el català. Doncs
Sempre m'agrada recordar que la nostra llengua, la llengua catalana, ens uneix, ens iguala i ens agermana. Doncs crec que hem de poder fer aquest, acabar de lligar aquest eslabó de la Catalunya exterior i les persones que viuen fa molts anys aquí i que ja ens sentim catalans, i animar d'alguna forma a les persones, als nouvinguts que encara estan en aquests processos d'adaptació o de senzillament de poder fins i tot sentir-se un català més, no? Crec que hem d'unir forces entre tots en aquest sentit. La grandíssima feina dels casals exteriors és espectacular, no només per recordar tota aquesta gran feina de les persones que han marxat i que han marxat de Catalunya perquè no, el teu lloc en el món no necessàriament és el lloc on has nascut, i molts dels nostres companys aquí presents han trobat el seu lloc en el món a Argentina, Ecuador, a Llatinoamèrica o en diferents parts del món. Però això vol dir que som tots plegats catalans d'arreu. Hem de poder aconseguir aquesta agermanor, no? I jo crec que això facilitarà que les persones, o sigui, els nouvinguts, tinguin més eines per poder entendre el seu procés d'adaptació, i perquè aquests punts a vegades psicològics no es tenen en compte a l'hora de treballar aquests processos d'immigració, no? Doncs no m'allargo més perquè tots saben que jo, la que començo a parlar de Catalunya, puc estar hores. Moltes gràcies. Jo no puc fer més que estar d'acord amb tu. No, i a més, també agrair-te a tu també la feina que fas en aquest sentit. I la Rosario té aquí darrere un mapa dels països catalans que va fer Ballester i que va anar a la presó per fer aquest mapa. Interessant. Hi ha una associació que ara l'ha reeditat, si en voleu. Es diuen Restartida. Potser ara ho veurem, però val la pena comprar-los perquè és també un símbol del catalanisme. Gràcies també, Rosario, pel que fas. Gràcies, Laura. Gràcies, Rosario. Ara sí, anem cap a Luxemburg. Toni, endavant. Hola, bona nit a tothom i bona nit, Laura. I, evidentment, les primeres paraules, doncs, per agrair a les autoritats italianes el seu esforç en fer allò de que el món ens miri, perquè, vaja, jo entenc que aquesta cosa no té gaire recorregut, però que demà serà portada probablement a tots els diaris d'arreu d'Europa i del món, i que, en conseqüència, doncs, ens estan fent un favor. Esperem que la cosa no vagi més lluny. Una cosa que tu has dit quan has presentat el teu nou càrrec i la direcció general és, amb tota honestedat, has dit, bueno, abans era un petit servei, no? I ara, doncs, és una direcció general. Jo el que volia demanar-te una mica és, a part del canvi de nom i del canvi de, diguem-ne, de posició administrativa dins la Generalitat, que ja és un gran què, passar de servei a direcció general, tot això comportarà un reforçament del servei pressupostari, de recursos humans, de competències? És a dir, és un canvi de nom i de càrrec o és realment molt més que això? I ho dic per... poso dos o tres exemples molt concrets, no? Amb molta raó, doncs, la Paula i l'Andrea ho ha reblat en el xat, doncs hi ha tot el problema vinculat a el que és l'ensenyament universitari del català. I això, en teoria, no sé si ara dependrà de vosaltres, dependrà del Llull, dependrà d'universitats, exactament qui tindrà una mica la competència en el tema de l'ensenyament universitari del català a l'exterior. Igual per l'ensenyament a les comunitats infantils. Qui tindrà la competència? Podreu vosaltres ser actius en això
o haurem d'estar una mica doncs, lligats a la Secretaria de Política Lingüística? O en els temes del retorn, continuarà sent una competència del Departament de Treball i Afers Socials o vosaltres assumireu un paper en això? Vull dir-te que em sembla fantàstic i positiu que es reforci el servei, però, és clar, i jo el que et pregunto és, es reforçarà en termes de recursos humans, en termes de disponibilitats pressupostàries, en termes de competències, o, com he dit, sense voler ni molt menys menystenir el que s'ha fet, o tot quedarà en un canvi de nom? Això és el que demano jo al secretari general del departament, perquè és el que cada dia lluitem. Jo crec que el fet de que es pensi en la Catalunya Exterior com una direcció general i no com un servei, crec que s'ha de valorar. L'altra cosa que també he dit és que l'administració és molt lenta i, evidentment, el que vam fer el segon o tercer dia que entrava, que començava la direcció general, em van demanar el pressupost de l'any 2022, quan encara no, evidentment, no tenia lloc, no teníem... El que vam fer va ser doblar-lo directament. Una altra cosa és que ens ha de contestar economia, perquè el pressupost de la Generalitat, com bé sabeu, no pujarà, s'ha de treure d'altres llocs. Però, en tot cas, la nostra feina la vam fer, que era doblar-la. El pla l'hem dissenyat i els recursos els hem demanat. A nivell de recursos humans, per exemple, estem en procés d'incorporar dues persones, però si hem dit que un decret té 27 passes per poder-se aprovar, doncs això més o menys igual. Per tant, haurem de tenir paciència. El nostre compromís i la nostra idea és que el Departament d'Acció Exterior sigui l'acció exterior de tot el govern. Això vol dir que tothom que actua a l'exterior, que nosaltres puguem dur una mica la batuta, també per fer-los més grans a ells, però això no vol dir que ho fem sols. Per tant, ho hem de fer amb la Secretaria de Política Lingüística, ho hem de fer amb el Departament de Treball, ho hem de fer amb universitats i hem de saber treballar millor plegats, perquè ja sabeu que a tots ens costa i en una administració tan gran, doncs encara més. Per tant, el repte és, sí, està previst, s'està fent, però és lent, necessitem paciència, ja ho sabeu, els catalans sempre necessitem paciència, això no sé si s'acabarà algun dia, però estem en el camí i espero que doni fruits i si no, d'aquí 3 anys haurem de buscar una altra fórmula perquè no haurà funcionat. Però d'entrada jo confio que sí i que, vaja, que farem feina plegats. Moltes gràcies, Toni. Gràcies, Laura. Seguim amb en Gerard Rosell. Endavant. Hola, bona tarda, bona nit, bon vespre. No, una consulta volia fer sobre el càrrec i sobre com es té pensat en aquest sentit de fer com aquesta mena d'ambaixadors de Catalunya. O sigui, si es té pensat alguna cosa en aquest sentit d'organitzar també, no, el fet de fer com un lobby a un sí, no? No sé si... Sí, perdó, soc Gerard des de Guayaquil, Ecuador. Sí, tant a nivell de joves o que sigui, que es parli, que s'expliqui el procés de Catalunya o la situació que s'està vivint una miqueta a les xarxes pròpies que es tingui, no, en el país. No sé si també hi ha alguna cosa pensada en aquest sentit i jo ja pensant, no, evidentment, en un sentit més d'independència. Gràcies. No s'ha arribat tant al detall. Entenc que seria una bona cosa per parlar. Si, per exemple, en el fòrum del Consell de la Catalunya Exterior, si fem una comissió d'això, no? D'aquesta part. La idea és que, jo crec que, vaja, no ho sé, vosaltres també us hi heu trobat, o vosaltres ho heu dit moltes vegades, no? Ningú mai m'ha dit res, ningú mai, no? De Catalunya m'ha demanat res i jo estic aquí, veig gent, conec gent, faig coses. Per tant, hi ha molta gent que li ve de gust fer d'ambaixador, potser algú altre no, eh? Potser hi ha... I és poder-nos ajudar els uns als altres i poder ser, no, part del teu país d'una manera més ferma. Com? Això cadascú ha de decidir. A nivell de xarxes, ens deies, tenim una idea que és que ens agradaria, però això, evidentment, s'ha de sustentar d'una manera més,
més sòlida, eh? Però ens agradaria poder tenir xarxes compartides amb gent diferent d'arreu del món i que poguessin anar explicant doncs, què van fent, com es vinculen amb Catalunya, com pensen amb Catalunya, com ensenyen Catalunya arreu, per què van marxar... Bueno, tenim alguns projectes, però fa un mes que ja hem començat a pensar i, per tant, n'anirem parlant. Però si t'interessa aquest tema... No ho abandonis i parlem-ne. Us he deixat aquí el mail. Espero que tinguem canals més fàcils i més moderns que un mail, però de moment tenim aquest. És CCE, Comunitats Catalanes a l'Exterior, .exteriors@gencat.cat. I si ens tornem a veure d'aquí un any, el repte és tenir un altre canal de comunicació que no sigui aquest, i si no, com deia el Toni Montserrat, haurem de fer-nos-ho mirar. Moltes gràcies, Gerard. Gràcies, Laura. Anem a les últimes dues preguntes amb l'Andrea des de Mèxic. Endavant. Hola, bona nit. Soc l'Andrea de Mèxic, com ha dit el germà. Jo soc nascuda a Mèxic i m'he convertit en una, no sé si puc dir-ho, professional en els estudis catalans. Llavors jo... coincideixo molt amb la Paula. Jo no soc mestra, com es diu, reconeguda de català, però sí que faig estudis catalans i això em preocupa si teniu un projecte de projecció de la cultura catalana a l'exterior des de l'Institut Ramon Llull, però crec que encara queda més de fer perquè... Si t'interessa fer estudis catalans però no tens la forma o per exemple, en aquest any han tret un suport de recerca per fer, que per nosaltres els de fora, fer recerca d'estudis catalans i aquest any els han tret. No sé com podem fer els que encara volem fer una mica més, no només des de la catalanofília, sinó des de la professionalitat a les estudis catalans. I més que pregunta seria un comentari, perquè sí crec que hi hauria d'haver una mica més de feina i atenció en aquesta preocupació de professionalitat acadèmica. Merci. Quins són els estudis que s'han eliminat, Andrea? Ho saps? Saps quin és el seu nom? No els estudis de lectorat ni tot això, però sí unes borses des de suport de recerca de l'Institut d'Estudis Catalans. I això m'ha fet molt de mal perquè jo portava més de 10 anys treballant un tema i tenir el grau i l'experiència perquè en aquest any... ja no existeixin aquestes borses, doncs és molt... Era recerca sí. Per l'exterior, val, ho mirarem. Sí, merci. A tu. Gràcies, Andrea, gràcies, Laura. L'última pregunta és del Josep Maria Casas, des de Córdoba, Argentina. Endavant, Josep Maria. Moltes gràcies, germà. Bona nit a tothom, bona nit, Laura. Bueno, tractaré de ser el més breu possible. Aviam, jo ja fa anys que ho vinc plantejant i mai he tingut una resposta, però com que hi ha hagut canvis, espero que ara sí que hi hagi, sí que hi sigui la resposta. I és la següent. El meu cas, com uns quants que jo conec, jo sóc nascut a Barcelona, sóc ciutadà argentí i no tinc la ciutadania espanyola ni la vull tenir. Naturalment que no puc votar. Votar a les eleccions espanyoles no m'interessa ni mig, però sí a les catalanes. Llavors, com que s'està per veient una llei electoral catalana, m'agradaria saber, desconec si des del punt de vista legal es pot fer o no, però m'agradaria saber si en un cas com el meu podria votar a les eleccions catalanes. I res més que això. Això és tot. Quan siguem un país, Josep Maria. Abans no? Malauradament no. Bé. Doncs, gràcies. No sé si ho veuré. Pots fer del Consell per la República. Gràcies, Josep Maria. De res, de res.
I Laura, Laura, no sé si tens uns minuts extras, que tenim dues repreguntes, una d'en Patrick i l'altra d'en Martí. Sí, sí, endavant, endavant. Patrick, tot teu. En el meu cas, no és tant una repregunta, sinó per explicar una experiència de vot a l'exterior, perquè he fet dues eleccions a l'exterior, la primera volta de la presidencial del 2017 i la segona volta de les legislatives del mateix any. N'he fet tres eleccions, però a mi n'he fet dues que, primeres que citades en tant que apoderat. A la presidencial era la participació a l'Institut Francès més o menys un 45%. Per la legislativa, menys del 8%. O sigui que, bueno, són un altre context, però vull dir, en general, mobilitza l'electorat de l'exterior. Sí, sí, que quan no és un escrutini, com és la presidencial, almenys sota la gent de la Segona República, és força complicat mobilitzar l'electorat, tenir participació electoral a l'exterior. Disculpa, Patrick, no he acabat d'entendre la pregunta. Anna, era per explicar una experiència. Val, que he fet dues eleccions de tant que apoderat. Sí, sí. Més o menys, que excepte la presidencial, la participació era més o menys el 45%. Sí. Les legislatives seran més del 20%, més del 20%, i és força complicat quan tenir participació de l'electorat a l'exterior quan no hi ha un objectiu tan grandíssim mediatitzat com ho és. És per ça que complicat i bueno, gairebé celebrem com a les legislatives o a les europees quan hi ha un elector que arriba a depositar la papereta. Gairebé sí, sí, sí. La festa. Entesos. Molt bé, gràcies, Patrick. Ara sí, anem a l'última repregunta d'en Martín des de Mèxic. Endavant, Martí. Moltes gràcies, Laura, per acceptar la meva pregunta. Doncs, en primer lloc, que se'm va oblidar dir-ho al principi, agrair-vos la feina que esteu fent, perquè la diplomàcia catalana és jove. No hi ha una experiència tan gran com a altres països independents, i precisament en aquest sentit a Espanya no li ha sentat molt bé el fet que Catalunya pugui dirigir la seva pròpia política exterior. Aleshores, la meva pregunta és quina és la relació que hi ha amb el Departament del Ministeri d'Assumptes Exteriors espanyol, si han posat tots els obstacles possibles per evitar aquest desplegament de les delegacions i perquè Catalunya tingui una veu a l'exterior. Quina és la relació que hi ha? I si es preveu que aquesta feina que esteu fent pugui ser interrompida per aquesta interferència espanyola. Gràcies. Bé, és una pregunta important en el sentit de que també no n'hem parlat, però també és molt rellevant en com desenvolupem o no desenvolupem la nostra tasca. Com bé sabeu, ens tenim gairebé una cinquantena de persones encausades dintre del nostre departament per fer la seva feina. Per tant, no és fàcil. Quan abans he dit que estàvem reclutant persones per la direcció general, com que són places, bueno, és molt complicat, però han de ser places de funcionariat de la pròpia Generalitat. Si no, segur que vindria gent perquè són molts patriotes, però no es presenten a les places d'acció exterior la gent. O sigui, el gran problema és que la gent no vol venir a treballar al departament. És complicat, no és fàcil treballar, no és com qualsevol altre departament. I per tant és molt oportú això que dius. Tot i així, la consellera, fa tres mesos que estem a la conselleria i ella ja s'ha vist amb el ministeri, amb el ministre, i amb el secretari, el cap de gabinet, amb el cap de gabinet, una mica perquè no fos dit, amb una llista, no, de temes a comentar. La trobada no va ser gens fructífera, però bé, nosaltres farem la nostra feina. Tots els que hi som estem 100% compromesos amb
en el meu cas, doncs, a donar servei a la Catalunya exterior, no? S'inventen moltes coses estranyes, però l'únic que volem fer és tractar de catalans els catalans que viuen fora i a partir d'aquí ja ho veurem. Però és molt present aquesta línia que tu apuntes en el departament. No és una cosa menor. Molt bé, gràcies, Laura. Ara sí, Cristian, tornes a agafar tu la batuta per arrodonir. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, Laura, Gran Acosta, i a mi bé. Ha estat un plaer tenir-te aquí és casa teva. Ja ho saps. Moltíssimes gràcies a vosaltres i a tots els que s'han connectat, perquè amb alguns ja som repetidors, però sapigueu que estic a la vostra disposició al 100%. A l'hora que faci falta, a través del mail, però si ens anem trobant ja anirem passant altres vies de comunicació i espero realment poder ajudar-nos, poder ajudar-vos i que m'ajudeu. Així serà. Un gust i bé, si vols quedar, fem el rècord. Després del toc de Castellers. D'aquí un temps que pugui explicar més feina que haguem fet i ho faci des de casa meva, em quedaré, però avui estic de convidada. Moltes gràcies. Això va ser Punt de Trobada del projecte Casals en Xarxa, un programa dels tres casals de l'Equador. Casal Català de Guayaquil, Casal Català i dels Països Catalans de Quito, Casal Català de Cuenca. Retransmet Radio América Barcelona. Producción avi.telesonda.com. Desde Radio TV de Casal Català de Guayaquil.